Algemesí comptarà en les properes eleccions del 27 de maig amb una nova força política que, en coalició amb el PSD, pretén entrar al consistori algemesinenc. Iniciativa per Algemesí presenta baix les sigles d'IPA una candidatura independent encapçalada per José Ramón Maravilla Edo, que assegura que el seu vot a la política es deu a voler treballar pels ciutadans d'Algemesí. Ciutadans i ciutadans d'Algemesí, un grup de persones es presenta davant de vosaltres. IPA, Iniciativa per Algemesí, candidatura independent, amb un objectiu molt clar, treballar i servir als ciutadans d'aquest poble. No es mou altra idea que ficar-nos a la vostra disposició per escoltar a totes les persones, majors, ames de casa, jovens, a la gent, a tota la gent, que sou els que realment coneixeu els problemes de la nostra ciutat. En definitiva, a tot aquell que vulgui millorar el nostre poble. Els esforços que es gasten en crispació i en enfrontament els dos partits majoritaris, nosaltres ens dedicarem al 100% a millorar la qualitat de vida dels nostres conciutadans, que és en definitiva el que importa en realitat. IPA aposta per dos grans objectius, la gent i el poble. Ciutadans joves i majors que, segons la formació, es troben ara completament oblidats i als que pretenen escoltar per donar-los solucions. La nostra proposta es basa en dos objectius primordials, la gent i el poble. En primer lloc, els ciutadans, tant joves com majors, però en especial la joventut d'Algemesí, tants anys oblidada per les institucions polítiques d'aquesta ciutat, atenent i solucionant els seus problemes diaris, ficant al seu abast tots els mitjans tant humans com tècnics, per encarar el seu futur en garanties. En segon lloc, el poble, planificant i solucionant tots els problemes que es presenten, i no deixant a la improvisació i a la solució ràpida allò que ha de ser pensat i estudiat en temps, i no com en tots aquests anys, a pressa i malament. Amb una llista formada per 11 homes i 10 dones, la nova formació pretén, amb la seva entrada al consistori després del 27 de maig, donar veu als veïns de la ciutat. Per tant, depèn que Algemesí seguisca com està, fet un embolic, on els parxes sobre parxes són una pràctica diària, o unir-te a un grup de persones que pensem que podem millorar molt més el nostre poble, treballant junts en tots vosaltres. Amb ganes i il·lusió, cosa que altres, després de 20 anys, pareix que hagin perdut. Esperem les teves propostes. Nosaltres sí t'escoltem, perquè tu eres el més important. I solucionant els teus problemes, solucionem els d'Algemesí. Si vols millorar el nostre poble, pren la iniciativa. Iniciativa per Algemesí, no t'ho penses més.